Bona tarda. 44 tones d'aliments és el que espera recollir la tercera edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost, que es farà a Terrassa la setmana que ve. L'objectiu és garantir l'alimentació de 7.000 persones de la ciutat durant 4 mesos. L'organització necessita mobilitzar 750 voluntaris i implicar 30 establiments per a fer-ho possible. No obstant, encara falten 180 voluntaris. Ho expliquem de seguida. Serà després del sumari. 80 esportistes participen en els Jocs Esportius Adaptats per a la gent gran. El campionat, que vol fomentar les relacions entre centres i la pràctica esportiva, celebra 2 dècades de trajectòria. El futur del Terrassa passa per la signatura d'uns convenis avui. Es preveu que s'assignin els documents entre el propietari de la Societat Anònima Esportiva, l'empresa Bospac i el Futbol Base Terrassa. Aquest diumenge tindrà lloc la tercera edició de les 12 hores en bicicleta a Terrassa amb 7 rutes pels barris. Es faran diversos recorreguts per aprendre a circular pels carrers i reivindicar l'ús de la bici. Falten 180 voluntaris per a la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost, que s'ha de fer els dies 5 i 6 de juny. 44 tones d'aliments és el que espera recollir una nova edició d'aquest projecte, el de més envergadura de recollida d'aliments per iniciativa pròpia que es fa a la ciutat. 44 tones d'aliments és el que espera recollir la tercera edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost, que se celebrarà a Terrassa els propers divendres 5 i dissabte 6 de juny. L'objectiu és garantir l'alimentació de 7.000 persones de la ciutat durant 4 mesos. L'organització necessita mobilitzar 750 persones voluntàries i implicar 30 establiments per fer-ho possible. De moment, la xarxa de supermercats està garantida. Aquest any s'hi afegeixen Casa Baristo i Carrefour Express. En canvi, encara manquen 180 voluntaris. La persona que vulgui venir a fer de voluntari pot o accedir a la pàgina d'internet del rebost, en el qual hi ha una fitxa per apuntar-se, o bé passar o trucar per Creu Roja, o bé directament el dia 1 pot anar a les 10 del matí al centre cívic Montserrat Roig, o el dia 3 a les 8 del vespre al president Macià, on es faran sessions formatives per als voluntaris. Aquesta edició de la campanya demana a la ciutadania oli, cacau soluble, cereals, llet per nadons i conserves de tomàquet, tonyina i sardines. De tota manera, qualsevol aliment serà ben rebut perquè la demanda alimentària de les famílies més vulnerables no para de créixer a la ciutat. La darrera edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost va comptar amb 450 voluntaris i es van recollir 42 tones de productes. El rebost és el centre de distribució social d'aliments de Terrassa. Es tracta d'un projecte impulsat per l'Ajuntament i gestionat per Creu Roja, que promou el treball en xarxa de 7 entitats socials de la ciutat. Et puc ajudar a deixar de fumar, és el lema de la campanya impulsada pels farmacèutics amb la col·laboració de metges i infermers de l'atenció primària. En ella, els professionals sanitaris es comprometen a difondre els 10 motius principals per deixar de fumar. Ho faran durant aquesta setmana, declarada Setmana Sense Fums. La campanya es troba a les farmàcies catalanes, com ara la farmàcia Marta Bueno de Can Boada, que a més regalen una xapa que diu «Et puc ajudar a deixar de fumar». El primer punt del decàleg per deixar de fumar avisa que fumar és la decisió més important que pots prendre per prevenir un infart, un ictus cerebral, una insuficiència respiratòria crònica o un càncer. Els farmacèutics recorden que fumar provoca greus malalties, són la causa del 85% dels casos de càncer de pulmó, la meitat dels càncers de vesícula, el 35% d'infarts, entre d'altres. 80 esportistes han participat en la 20a edició dels Jocs Esportius Adaptats per a gent gran. El campionat, que celebra 2 dècades de trajectòria, va néixer per fomentar les relacions entre centres i la pràctica esportiva entre aquest col·lectiu. La residència Mossèn Homs ha estat la guanyadora.
El campionat de jocs esportius adaptats per a la gent gran de Terrassa celebra 20 anys. Ara fa dues dècades, tres professionals, Isabel Gómez, Montse Hurtado i Carola Juan Muns, van idear aquesta competició per fomentar les relacions entre centres i la pràctica esportiva entre aquest col·lectiu. A la cerimònia d'inauguració d'aquesta edició hi ha hagut temps per a celebrar-ho. Bitlles catalanes, el semàfor, la xarranca i cistella són les quatre proves que aquest dijous s'han disputat al 20 campionat, que s'ha celebrat a la sala d'actes del Centre Cívic Montserrat Roig. 10 residències, centres de dia i llars hi han participat. La darrera en incorporar-se la residència Bellsolar. En total, 80 esportistes sèniors que porten setmanes preparant-se per l'ocasió. Molt bé, portem entrenant molts dies. He fet molts entrenaments i estem tots preparats. El campionat ha començat amb l'entrada de l'equip guanyador de la passada edició, la residència i centre de dia Sant Jordi de les Fonts. La regidora en funcions de promoció de la gent gran, Josefina Soler, també ha assistit a la inauguració. Dir-vos que l'objectiu de l'Ajuntament és fer una ciutat per a totes les persones. Això què vol dir? Vol dir que és una ciutat per a la gent gran, per a la gent infants, per a la gent jove, per la gent de les residències, per la cultura, pels esports, pels joves, una ciutat per a tothom, no? I això, aquests jocs, porten en el fons aquesta filosofia. En aquesta 20a edició dels jocs, la residència mossèn Oms ha estat la guanyadora. El centre de dia Can Anglada ha quedat en segona posició i el podi l'ha completat la llar Fundació Torres Falguera. Tots els participants han rebut un diploma. Panorama incert en la confecció del nou govern de l'Ajuntament de Terrassa. El PSC, si vol continuar governant, necessita arribar a algun acord amb d'altres formacions que permetin tenir un mandat estable. També, això sí, podria governar en solitari. Per la seva banda, Terrassa en Comú dibuixa un escenari diferent on el seu cap de llista, Xavi Matilla, pot ser el nou alcalde de Terrassa. Cinc dies després de les eleccions municipals, les diferents formacions polítiques que han obtingut representació tenen encara dues setmanes per acabar d'enllestir els possibles pactes de cara al nou mandat. El PSC va ser la força política més votada i la que tindrà major representació amb 9 regidors. Tot i així, queda lluny dels 14 escons que són necessaris per la majoria absoluta. És per això que el Partit dels Socialistes de Catalunya, si vol continuar governant, necessita arribar a algun acord amb d'altres formacions que permetin, d'una banda, la investidura de Jordi Ballart com a alcalde el dia 13 de juny i, de l'altra, tenir un mandat estable. Tanmateix, hi ha d'altres múltiples opcions, una d'elles que el PSC governi en solitari i en minoria, però amb acords puntuals. Una altra passa per deixar fora del govern el PSC. En aquest sentit, Terrassa en Comú dibuixa un escenari diferent on el seu cap de llista, Xavi Matilla, pot ser el nou alcalde. Perquè això sigui possible, necessitaria un pacte amb Esquerra Republicana, Convergència i Unió i la CUP. Entre les quatre formacions sumarien els 14 regidors necessaris que asseguren la majoria absoluta a l'Ajuntament. De moment no hi ha res tancat i qualsevol panorama és possible en el nou mapa polític de l'Ajuntament de Terrassa, governat des de 1979 pels socialistes, de vegades en solitari amb majoria absoluta, i d'altres formant coalició de govern, com en els últims tres mandats. I a tot això, Esquerra Republicana de Catalunya veu possible un canvi real a l'Ajuntament i defensa un projecte alternatiu. La formació independentista ja s'ha reunit amb la majoria de formacions. Considera que no es pot perdre aquesta oportunitat i que, en el seu cas, les afinitats estan clares amb Terrassa en Comú. Esquerra Republicana de Catalunya considera que el millor de la situació política actual a la ciutat és la possibilitat real de canvi que es perfila a l'Ajuntament de Terrassa. I és que, malgrat que la llista més votada ha estat la del Partit dels Socialistes, els nous regidors aconseguits no els permetran un govern estable. A mi em preocupa relativament poc que el dia 13 aconseguim 14 regidors a favor i poder produir el canvi. Perquè crec que l'objectiu del canvi pel canvi tampoc no és el nostre. No? La capacitat de generar projecte i fer-lo visible a la ciutat i sobretot demostrar que el Partit Socialista en aquest moment té una debilitat objectiva real a la ciutat, jo crec que és bo.
és bo per la ciutat i perquè la gent entengui en quin estadi estem. Esquerra assegura que estan treballant per generar un projecte alternatiu de model de ciutat i de govern i que ja s'han reunit amb la majoria de formacions. Terrassa Comú hi ha proximitat programàtica molt, molt important, proximitat ideològica en molts àmbits, la voluntat de transformació de la ciutat, d'una nova forma de relacionar-se amb el ciutadà, de governar, d'obrir l'Ajuntament, jo crec que coincidim d'una forma molt, molt clara. En campanya hem coincidit, hem treballat ja coses conjunts, jo crec que hi ha una base, hi ha uns fonaments dels on podem créixer com a projecte comú. Sigui quin sigui l'escenari final, ara per ara totalment obert, tant pel que fa als vots per la investidura de l'alcalde com a la posterior formació del govern, Albert creu que és la política qui en sortirà guanyant. Anem abocats a un govern en minoria, jo crec que això és evident, i ho serà, i serà en minoria tant si governa el Partit Socialista com si governa l'alternativa que estem en aquest moment treballant. I això vol dir que la política guanya protagonisme, que haurem de pactar constantment les coses, i això ho haurà de fer el PSC i ho haurà de fer la candidatura guanyadora. I nosaltres, com a Esquerra Republicana, des de govern intentarem generar tots els ponts possibles i des de l'oposició també. Aquest és el missatge de tranquil·litat que Esquerra Republicana vol transmetre a la ciutadania. Confien que la voluntat d'entesa i de consens que hi ha hagut fins ara al consistori terrassenc continuarà. Entretant, Convergència i Unió reivindica el seu paper en la configuració del nou govern municipal. El seu alcaldable, Miquel Samper, s'ha reunit aquests dies amb TEC, amb Terrassa en Comú, amb Esquerra Republicana i PSC, i aviat ho farà també amb la CUP. El cap de llista convergent, que és independent, presentarà dilluns vinent al comitè executiu local del partit tots els possibles escenaris. Les urnes i l'aritmètica han volgut que els resultats electorals de diumenge no hagin aclarit qui serà l'alcalde de Terrassa els propers 4 anys. El pitjor resultat de Convergència i Unió a les municipals, passant de 9 regidors a només 3, coincideix amb el seu nou paper de partit frontissa. Miquel Samper se sap amb la clau de la governabilitat de Terrassa. El seu grup podria decidir qui serà l'alcalde. Jordi Ballart, allargant 36 anys d'hegemonia local del PSC, o Xavi Matilla donant el govern a Terrassa en Comú. Samper s'ha reunit aquests dies amb Terrassa en Comú, Esquerra i PSC i aviat ho farà amb la CUP. El cap de llista de Convergència, que és independent, presentarà dilluns al comitè executiu local del partit tots els possibles escenaris que se li obren i posteriorment ho haurà d'aprovar l'assemblea. Samper considera que ell podria tenir un paper important al govern per revitalitzar la ciutat dirigint algunes àrees importants. Que entenc que hi ha una sèrie d'àrees de l'Ajuntament de Terrassa que necessiten un gir de 180 graus. Potenciar la promoció econòmica, potenciar la indústria, potenciar el comerç, això és imprescindible. És a dir, Terrassa no pot estar 4 anys més en declivi a nivell econòmic. I per tant, això sí que pensem que nosaltres ho faríem bé. La coalició nacionalista podria donar suport a la candidatura de Matilla i fer-lo alcalde en la primera volta amb els vots d'Esquerra i la CUP, o bé abstenir-se i fer alcalde a Ballart a la segona volta. En cas de decantar-se per un dels dos alcaldes, el seu partit també haurà de decidir si entra a formar part de l'equip de govern resultant, o bé amb el PSC, o bé en Terrassa en Comú, o prefereix fer d'oposició. Personalment, el cap de llista aposta per una acció valenta. I no mullar-se en política pot ser sinònim de ser covard. I jo prefereixo que algú tilli o ens tilli d'haver-nos equivocat a que ens tilli d'immobilistes i de no fer res. Que tot està obert, que tot és possible, però que probablement haurien de ser prou valents com per dir o tirem cap aquí o tirem cap allà. Dilluns es dibuixa com un dia clau per a Convergència i potser per al futur de l'Ajuntament. Han sigut unes eleccions patètiques. La crisi institucional que viu el Terrassa Futbol Club continua sense desencallar-se després de la reunió que van mantenir ahir a l'Ajuntament els diversos agents implicats. Hi ha hagut reunió amb les parts implicades, entre elles l'empresa Wospac, interessada en comprar el club. Aquest divendres ha de començar a aclarir-se el futur del Terrassa. És quan es preveu que s'assignin els convenis entre l'actual propietari de la Societat Anònima Esportiva, Jesús Fernández, el futur comprador, l'empresa Wospac i el Futbol Base Terrassa, entitat que sí o sí ha d'anar lligat al primer equip en aquest nou projecte. És la condició que posa l'Ajuntament sobre la taula per cedir l'ús de l'estadi olímpic.
Aquest dijous al migdia hi ha hagut cimera al despatx del regidor d'Esports en funcions, Alfredo Vega, on han assistit totes les parts implicades. Jesús Fernández, el director general de Bospac, Àlex Bassacoma, els directius del futbol base i la plantilla, representada per tres dels seus capitans i l'entrenador, David Pirri. La conclusió, a l'acabar la reunió, és que no hi haurà problemes per dur a terme l'operació. Con Bospac, de primer moment, jo sigo gente seria, y bueno, y ha hecho falta ratificar un poco aquí con el ayuntamiento para ver la posición de todo, y ha quedado clara, ¿eh? O sea, el ayuntamiento ha requerido al fútbol base de que no cabe de otra manera que sea de los gestiones el año que viene Bospal, o se llame como se llame, el que venga a gestionar la Asociación Anónima Deportiva, pues tiene que pasar al primer equipo. Entonces, bueno, la verdad que estoy contento de que se pueda llegar a un principio de acuerdo. Bospac farà una auditoria de la Societat Anònima, l'últim serrell abans de comprar el club i planificar la propera temporada. Yo tengo que hablar con mis abogados para saber si el tiempo que necesitan para hacer la auditoría está estipulado que se tarde unos 15 días aproximadamente. Entonces, en ese momento yo me pondré en contacto con el capitán con Sergio, y bueno, y ya le transmitiré cuál es la situación de la auditoría. En ese momento nos sentaremos con jugadores para liquidar a cada uno de los jugadores y empezar con el nuevo proyecto. El futbol base també dona el vistiplau a l'operació. Ellos, que son los que van a comprar el primer equipo, tienen el derecho de la gestión, en la cual pues ellos van a respetar un poquitín todo lo que hay en el fútbol base y poco a poco pues irán poniendo sus ideas. Nosotros nos debemos al que tenga, que sea propietario del primer equipo. Més escèptics s'han mostrat els representants de la plantilla. Donaran un marge de temps si hi ha signatura. Si no, estan decidits a denunciar el propietari pels impagaments de les nòmines. ¿Que podemos retrasar unos días? Pues posiblemente que sí, según si hay una firma o no hay una firma. Y el compromiso ha sido cobrar antes del 30 de junio si hay la firma. A partir de aquí, como no tenemos ningún tipo de confianza de que la firma sea buena ni la auditoría sea buena, me imagino que cuando empiece a levantar papeles desaparecerá Alex. Pero bueno, intentaremos esperar en unos días a ver qué nos dicen. Ahora mismo mi intención es que el equipo cobre, a partir de ahí no sé cómo me veré, la verdad. No estoy muy entusiasmado. Encara que l'operació de compra sigui efectiva, ara per ara hi ha poques probabilitats que continuïn al Terrassa la majoria de jugadors de l'actual plantilla. Això era ahir al migdia, però a primera hora de la tarda se sabia una altra opció per fer-se amb la gestió del Terrassa Futbol Club. És la de l'empresari local Rafael Luque, pare de l'exfutbolista Albert Luque, que es reunia aquest mateix dijous amb Jesús Fernández. Rafael Luque, a qui veiem en aquestes imatges, en la celebració del 40è aniversari del Club Deportiu Camparellada, estaria disposat a fer-se càrrec del deute de la plantilla, que pujaria a uns 80.000 euros. Això, però, no comportaria la sortida de Fernández, que seguiria sent el propietari del Terrassa. L'opció de Luque, però, passa pel vistiplau de l'Ajuntament. I ara, hoquei herba, la selecció espanyola masculina sub-21 s'està concentrant aquests dies a Terrassa de cara a iniciar la preparació de la Copa del Món Júnior. El combinat que dirigeix l'agarenc Roger Pallarols disputarà aquests dies tres partits amistosos amb Cuba al Camp Federatiu. El primer d'ells s'ha jugat aquest dijous al vespre amb victòria de la selecció cubana per 2-3. Dissabte i diumenge hi haurà dos nous enfrontaments a les 5 de la tarda i a les 10 del matí, respectivament. En la llista de 28 convocats per Pallarols hi ha 11 jugadors agarencs procedents del Club Deportiu Terrassa, de l'Atlètic, de la Gara 1935 i del Vallès. Diumenge se celebra la segona edició de la Volta a la Mola, la prova de resistència de bicicleta de muntanya organitzada pel Club Esportiu Terra Bike. Està previst que més de 400 valents, una xifra similar a la de l'any passat, prenguin la sortida a les 8 del matí des de l'avinguda de la Cetània. Per davant, els ciclistes hauran d'afrontar 92 quilòmetres, 3 més que l'any passat, i 2.900 metres de desnivell per un circuit pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Els participants passaran, doncs, per diferents municipis del Vallès Occidental i del Bages, com ara Matadepera, Rellinars, Mura, Sant Llorenç Savall i Castellà, fins a arribar a Terrassa. La duresa de la prova ha fet desistir alguns dels corredors populars que es van apuntar l'any passat
i que, en canvi, s'hagin inscrit autèntics especialistes en competicions d'ultraresistència en bicicleta de muntanya, com Pau Zamora, Santi Francàs, Guillem Muñoz o Roger Argelaguer. Canviem de disciplina esportiva. El voleibol ha estat el gran protagonista aquest divendres al matí a la zona esportiva municipal de Can Jofresa. Ha estat l'escenari de la primera trobada d'aquest esport per a escoles de primària de Terrassa. Una jornada marcada dins del programa de promoció esportiva del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. L'objectiu d'aquesta trobada, organitzada pel Consell i el Club Voleibol Terrassa i que compta amb la col·laboració de la Federació Catalana, és el d'apropar aquesta disciplina esportiva a les categories Benjamí i Alaví, categories que a la ciutat no tenen representació als jocs esportius escolars. Una jornada que té un clar component lúdic i gens competitiu, seguint els models que ja es desenvolupen amb èxit en d'altres trobades esportives organitzades pel Consell. En aquesta trobada de voleibol han participat 280 alumnes de les escoles Vapor, Maria Galí, Font de l'Alba, Pere Viver i Antoni Ubac. I ara us parlem de castells. Els Minyons estrenen nova campanya per apropar el món casteller. Més que donar-se a conèixer, l'objectiu és convidar a tothom a aproximar-s'hi, transmetre voluntat d'obertura i participació i crear una nova imatge de la colla. Volen, sobretot, atreure un miler de persones. Minyons de Terrassa posa en marxa la campanya Som la Colla per apropar el món casteller a tots els terrassencs. Més que donar a conèixer Minyons, l'objectiu és convidar tothom a aproximar-s'hi, transmetre voluntat d'obertura i participació i crear una nova imatge de la colla. La campanya es posa en marxa amb la publicació de 8 pòsters que es distribuiran arreu de la ciutat, un vídeo, anuncis a la premsa i una nova etiqueta a les xarxes socials. I la voluntat, doncs, és donar aquesta imatge oberta i terrassenca i molt propera dels Minyons i alhora, doncs, també que tingués la filosofia, doncs, de la colla, no? Doncs, la filosofia dels Minyons ja, doncs, ja l'hem vist o la coneixem, no? Un punt, volíem que els castells s'associessin amb modernitat, que tingués un punt divertit, no? Fem castells per passar-nos-ho bé, que hi haguessin valors. La campanya s'ha encarregat a l'agència de publicitat Evil Love, dirigida pel terrassenc Aleix Satorres. Per afrontar l'encàrrec, els responsables han viscut un procés d'immersió en tots els actes de la colla per transmetre què representen els Minyons, tant a Terrassa com a Catalunya, en el món casteller i en el món cultural. I el que ens vam donar compte de seguida és que havia de ser una campanya, primer de tot, de persones. Que l'important no és tant el castell on acaba, sinó les persones que formen aquest castell. No? I les persones ja no és només la pinya o l'enxaneta o els quarts o tota la gent que puja, sinó els que fan possible que aquestes 500 persones de forma natural i fins a 1.000 on es vol arribar aquest any realment participen d'alguna manera. La passada temporada 700 persones van passar pels Minyons de Terrassa. Aquest any la colla vol fer un pas més i arribar al miler en diades com la de Festa Major i Sant Fèlix. L'associació Bitter.cat i el col·lectiu d'usuaris de la bici sense presses organitzen per aquest diumenge la tercera edició de les 12 hores en bicicleta. Durant 12 hores s'anirà fent recorreguts urbans per a tots els públics per tal de descobrir Terrassa en bicicleta, aprendre al mateix temps a circular pels carrers de la ciutat i alhora reivindicar l'ús de la bici com a mitjà de transport. En concret, hi haurà 7 rutes per tots els barris. L'activitat és gratuïta i no cal inscripció prèvia. L'organització de l'esdeveniment de 12 hores en bici a Terrassa recorda als participants que no es tracta de cap cursa i que només es pretén gaudir de la bicicleta. Els interessats en participar-hi es poden inscriure tant a Bitter com al col·lectiu d'usuaris de la bici sense presses. I a ritme de bicicleta sense presses, arriba el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordar-los que poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, a la ràdio municipal, a internet, al portal terrassadigital.cat i també a les xarxes socials. Bon cap de setmana, bona tarda de divendres.